Al nostre país, cap govern no s'ha fixat com a objectiu prioritari erradicar l'atur. L'atur és un problema social de primera magnitud que genera exclusió, pobresa i desigualtat. Ni els subsidis ni les polítiques actives d'ocupació ho han resolt. L'atur no és un fet natural, sinó que és una situació d'arrel política. La plena ocupació és assolible si hi ha voluntat. Però la patronal ja li va bé disposar d'un exèrcit de treballadors a la reserva per contenir els salaris. La dignitat de les persones també es construeix fent-les sentir útils, reconegudes per la feina que fan i per allò que aporten al benestar col·lectiu. Una proposta és el treball garantit, on l'Estat garanteix un lloc de treball estable i en condicions dignes a qualsevol persona que vulgui i pugui treballar. La figura del treball garantit converteix en dret universal el treball i, per tant, qualsevol ciutadà pot exigir-ne el compliment a l'administració pública. Sí, el treball garantit consolida el dret a una vida digna, enforteix la capacitat de negociar dels treballadors, apuja salaris i redueix la pobresa. I, a més, beneficia qui més li costa trobar feina i és més efectiu que la prestació d'atur. El treball garantit pot crear centenars de milers de llocs de treball ben remunerats dedicats a cuidar millor les persones, les comunitats i el medi ambient. L'experiència més reeixida de treball garantit fou el 2001 a l'Argentina. El programa va ocupar 2 milions de persones. El 90% dels projectes beneficiava les comunitats locals i el 75% de les persones ocupades eren dones. Seria un error avaluar-la com una despesa i no pas com una inversió. La plena ocupació és construir una societat cohesionada, justa i democràtica.